Un grup de veïns del Cabanyal s'ha manifestat esta vesprada en protesta per l'ampliació de l'avinguda de Blasco Ibáñez i l'enderrocament de les seues vivendes. Ara fem una prolongació d'una avinguda que talla el Cabanyal per la meitat. Però en obliqu, no en recte. No com fan, com vostès diuen, la Diagonal de Barcelona, etc. Esto la fan per no estropear el que es convé. Ara resulta que el xalet de Llora han fet una xepa per no tocar el xalet de Llora. Han fet una altra xepa per no tocar el molí d'arròs. Una altra xepa per no tocar l'açò, les arenes també, perquè si és recte, això ve recte a les arenes. Així és que estem... Però en canvi, en el desvió se carreguen o volen carregar-se el millor que hi ha en el Cabanyal. I pot ser que en València, la llonça del peix, que és única. Envoltats d'una forta presència policial, més d'un centenar de persones s'han concentrat davant la seu de Cabanyal 2010, l'empresa semipública que s'encarrega de l'expropiació de les vivendes i que està denunciada a Europa. Esa sociedad está ilegal. Europa ha dicho que no debe de existir, porque han cogido y se han puesto ellos mismos, o sea, el ayuntamiento, el ayuntamiento, la consellería y 3 o 4 de los allegados al régimen del PP, como es lógico. Al final de l'acte s'ha llegit un manifest que recordava l'origen humil d'este barri de pescadors i com l'Ajuntament de València ha permès que es degradara. Un barrio que siempre fue alegre, trabajador y cuya vida vecinal fue ejemplar, pero llegaron malos tiempos en los que la ambición cegó el conocimiento. La suciedad continúa, también la venta de drogas. La autoridad parece que no se entera. La prolongación de la avenida de Blasco Ibáñez no hace falta. Hay varios accesos al mar. La destrucción es inmensa. Los perjudicados, gente sencilla, trabajadora. Hace unos días, todos los partidos políticos se unieron para condenar el terrorismo. En el Cabanyal, miles de personas se verán en la calle. Eso también es terrorismo.